Des del Govern del Consell Generau d'Aran auem artenhut arribar a un acord amb la Generalitat de Catalunya en què el Departament de Salut finance de manera íntegra les obres de remodelació i ampliació de l'Hospital Vall d'Aran. I les obres valorades en 17 milions d'euros que s'enviaran a terme de manera ja immediata amb la licitació del projecte pendent aquest 2023. I les obres que constaran de dues fases principalment. Una primera fase que representarà la remodelació d'aquesta plaça en la que ens trobam, es poder equipar en aquesta fase un edifici que se bastirà ací a cant de la residència de Sant Antoni i que allotjarà tots aquells servicis d'atenció primària i atenció especialitzada, en què després en una deusa fase ens permet millorar i ampliar el servici d'urgències i de diagnòstic per a imatge del nostre hospital. Una millora transcendent en el nostre país, després que el nostre hospital hagi envellit bé, més en tot cas que hagi de besoin ja, després de 40 anys, aquestes inversions, després de força anys sense haver cap. Això segueix a d'aquelles obres dels 9 quiròfans que demoram poder veure en breu aquest estiu i d'aquest hub d'atenció a les persones que amb el trasllat de servicis d'atenció social a un edifici proper a l'hospital permetran que la ciutadania d'Aran hagi un únic punt d'entrada al sistema sanitari i social. Aquesta és una hita històrica del nostre país, sobretot si tinguem en compte que aquesta ha estat una legislatura força complexa a través de la pandèmia de la Covid-19, una pandèmia que en el món sanitari ha portat força problemes. Penso que de vital importància mete de relleu aquesta també capacitat de negociació del govern del Consell Generau d'Aran amb el govern de la Generalitat, malgrat les discrepàncies, malgrat el debat que hi pot haver. Això d'important és que ha primat la lleialtat, el respecte institucional i sobretot aquest objectiu que tots hi hauem, que és de metre les persones en centre de les polítiques. Per tant, aquestes obres són una gran notícia a tot país, que després de 40 anys podrà veure com el son hospital s'amplia, se millora, atié tots aquests besoins.